I el convidat de la setmana és Antonio Baños. Què és més dur, ser polític o periodista? Ets més pobre sent periodista que polític. Quedi clar. És una. No, cap de les coses crec que siguin especialment dures. Són excitants, són divertides. Eso no te voy a decir que no. Hi ha feines que realment són molt més dures que aquestes. No? Qui creus que ha estat més crític amb la CUP durant la investidura? Els mitjans de fora de Catalunya o els de dins? Els de fora de Catalunya estaven super feliços amb la CUP. Perquè estaven convençuts de que engegaríem el procés La merda. a Norris, de que ens carregaríem el Mas i de sense Mas no hi havia procés. I jo recordo trucades amabilíssimes de l'Herrera, de la COPE. Señor Baños, qué bien. O sigui que estaven encantadíssims des de fora perquè creien això. La gente está muy ilusionada. Mires de tant en tant les tertúlies de 13 Televisió o Intereconomia? Quan estava en política, no. Abans, fa uns anys, era molt addicte. Són realment addictives, és un xute bastant difícil de deixar. Muy sincero, muy verdad. I ara he tornat de tant en tant a veure. Sempre que hi ha alguna notícia sobre Catalunya, tinc el vici d'entrar als YouTubes a veure les tertúlies. Yo lo consumo en mi casa. El que sí que em sorprèn, i era una mica més en sèrio, és l'absolut desconeixement. Insisteixen que som nosaltres del mateix país i sembla que estiguin parlant de Laos o de Camboya, perquè és un desconeixement absolut del que està passant i estem a 600 quilòmetres només, a 2 hores de tren. No? Yo tampoco lo entiendo. Com a periodista, què en penses de la seva tasca? Bé, jo, ara que sóc tertulià, Es una comunidad muy grande. crec fermament, i em tiro pedres sobre la meva taulada, que tertulià no és periodisme, no? Fer tertúlia no és periodisme. Faltaría más. Com a espectacle estan molt bé. A mi el que porta el Pegat a l'ull i el que sempre es disculpa per dir zorra, guarra... Ojo al parche. García Serrano, tota aquesta gent ho trobo encantador. Semblen sortits d'un episodi de Monty Python dels 70. A la CUP vam insistir moltíssim que ens convidessin a les tertúlies de Madrid. La política de platós no es política. Trucàvem nosaltres per anar, no? Ja vamos. I no ens volien, fíjate tu, quina cosa. No ho entenc. Es tractava de que quan anessin independentistes anés Pilar Rahola, per d'alguna manera, no? Agafo l'avió i torno. I donar una imatge així una mica excèntrica de l'assumpte. I si anava gent d'esquerres a parlar de l'independentisme des de les esquerres, se'ls hi queia una mica el xiringuito i llavors era molt millor no convidar-nos. Moltes gràcies per la vostra invitació. De la CUP han dit que són bruts, perroflautes, ocupes, energumans, filoetarres i fins i tot terroristes. Què se sent al rebre aquest tipus de qualificatius? És la normalitat, Hombre, La gent dels moviments socials, la gent de la CUP i de moviments d'esquerra, quan no ens diuen això, directament ens detenen o ens foten la brimo davant amb les seves porres. Tenim bona moguda avui. Aquesta mena de qualificatius són uns clàssics, és a dir, no se sent res. No feu cas. El pa de cada dia, sí. nazi. Recentment has tornat a tocar amb la teva banda, Los Carradine. Quina és l'eina més eficaç per canviar el món? La música o la política? La música política. No, les dues són eficients. No? La música és un canal que ha estat menystingut a l'hora de fer política Ever I saw your face. i jo crec que s'hauria de posar un altre cop en el centre. No només la música, sinó la música, la literatura, el cinema, sempre han estat armes polítiques. Quina cançó li dedicaries a Carles Puigdemont? Home, tenia una banda heavy. Era heavy, no? Carai! Home, un clàssic del heavy metal, el Run to the Hills d'Iron Maiden. Pujant cap a les muntanyes, com es diu Puigdemont. Run to the... Bueno, esta és conocida. I a Pilar Rahola? Pilar Rahola. Oye, ¿me dejáis? Hòstia, no ho sé. No, l'havíem pagat. M'ha dit puta. Una copla és maco. I a Jiménez Los Santos? A Jiménez Los Santos, tio, cada vegada és més difícil. Colección de imbéciles. Hauria de ser una cançó molt llarga i repetitiva. Mamarracho. No sé, alguna de reggaeton, suposo que li agradaria. Si us plau, completa la frase. Si Catalunya aconsegueix la independència, jo... Jo crec que guanyaríem Eurovisió, estic convençut. Bueno, o jo demanaria una ambaixada molt llunyana. No sé, jo seria feliç, això sí. Lo demás son músicas.